I en bàsquet, Real Madrid i CSKA de Moscou jugaran avui cap vespre a Istanbul pel tercer i quart lloc a la Final Four de l'Euroliga. Sergi Llull ho farà després d'haver estat nomenat oficialment el millor jugador de la fase regular. El base de Mahó ha fet una mitjana de 16 punts i 6 assistències als 32 partits que ha disputat. Llull va tornar-se el millor del seu equip divendres amb 28 punts en l'eliminació del Real Madrid, justament a mans del Fenerbahçe.